Les obres de millora de la seguretat que s'estan realitzant des del mes de juny al tronc central de la C66 en el tram entre Serinyà i Cornellà del Terri provocaran un nou tall de trànsit aquesta propera nit de dimarts a dimecres. Tal com ha informat l'Ajuntament de Banyoles a través de les xarxes socials, els operaris duran a terme les proves de càrrega dels nous ponts que s'han remodelat en el marc del projecte. Parlem del que hi ha situat al veïnat d'Usall, al municipi de Porqueres, i del que dona accés a la deixalleria i a l'abocador de Puigpalter, que es van enderrocar durant la segona quinzena de juliol per poder eixamplar la variant de Banyoles, però també del de Mas Usall, que l'any passat va haver de ser derruït després que un camió impactés contra la part superior. Un cop restituïda la plataforma transitable dels tres ponts, aquesta propera nit estan previstes les proves de càrrega. Això farà que entre les 9 de la nit d'aquest dimarts i les 6 del matí de dimecres es talli la C66 entre l'Aribó i la rotonda de les Coves. Es farà de manera progressiva per cadascun dels ponts, començant pel pont de la Via Verda Fontcoberta i finalitzant pel pont de l'abocador de Puigpalter. Això sí, el tall no afectarà l'itinerari actual per accedir a l'abocador. Mentre durin els treballs, el trànsit es desviarà pels itineraris alternatius previstos, és a dir, per dins de Banyoles. Aquest serà el pas previ per poder restablir el pas de vehicles pels tres ponts i les obres es concentraran llavors a la pròpia C66. El projecte de millora de la seguretat de la variant té un pressupost de més de 12 milions d'euros i es preveu que els treballs s'allarguin fins a la primavera del 2023.